L'entrega de premis del concurs Dibuixa el teu punt de llibre es va fer aprofitant el dia de Sant Jordi. Hi ha hagut 14 guanyadors, de 3 a 83 anys. Tots han tingut un premi de 35 euros en vals de compra per a la Unió de Botiguers i un pastís amb el dibuix del seu punt de llibre. El vaig fer amb ceres perquè vaig de dibuix i pintura i vaig fer un truc en l'herba i els núvols. I es primer fica el verd fort, després el negre per sobre i amb un clip fer així. Se'm va acudir perquè la història de Sant Jordi doncs, té aquesta part. L'any que ve serà un any especial per a aquest concurs i van aprofitar l'ocasió per recordar que faran algun acte especial de cara al 2011.